much as I do. Don't know what I would do 'cause I've never not loved you. You just give me one thing back, so shine your light. Oh, do it, do it. Put yourself in my place. Do it, do it, do it. Do it, do it. Put yourself in my place. Do it, do it, do it. Do it, do it. Put yourself in my place. Do it, do it, do it. Do it, do it. Put yourself in my place. Do it, do it, do I can't stand to fly. Hi ha dies en què li agrada sentir-se una miqueta ventafocs i es fa fluixet al llaç de les sabates. To find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, more than some pretty face beside the train. It's not easy to be me. On va passer. Merci. Oh, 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 et je vous vois venir là, toutes les deux là. Mais vous croyez sérieusement que j'ai pas compris votre plan de bataille? La stratégie, c'est de m'éliminer. Mais de quoi tu parles? Ton feu nourri de questions sur le pourquoi du comment de je ne manque pas Pourquoi les terres? de bonnes raisons pour t'aimer. Je ne vois pas pour quelle raison. Pourquoi me les donner? Tu m'aimes ou pas? C'est quoi ces questions à la con? Ismaël, tu m'emmerdes. Embrassez-vous sur moi. Je n'aime que toi, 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 toi. Je n'aime que toi. Je ferais ménage à trois, tu sais pas? Ça t'est venu naturellement? Une position? Ça, c'est pas très difficile, maman. C'est déjà assez coton à deux, comme ça, comme tu dis. As-tu déjà aimé pour la beauté du geste? Mais la pomme était dure, je m'y suis cassé les dents. Ces passions immatures, ces amours indigestes m'ont écœuré souvent. Besoin de personne? Est-ce que je t'ai demandé quelque chose? Tu vois, il a déjà réussi à être con. Non, mais je te jure, il est dangereux, il me fait peur. J'ai peur de lui. Parc de la Pépinière, fin de semaine. Encore une heure à peine. Encore une heure de jour et la nuit vient. La nuit vient. Et puis, rien. Aime-moi moins, mais aime-moi longtemps. L'última setmana d'abril, Lleida celebra la Fira Lleidart, una fira d'art independent que busca promocionar artistes que desenvolupin el seu propi màrqueting. Pintors, escultors i artistes gràfics podran dirigir-se directament a un públic interessat a adquirir una obra d'art original.
Dos blogs mallorquins ens parlen avui de la identitat digital, de què passa amb els noms i cognoms, els DNIs i totes les nostres senyes d'identitat quan ens endinsem dins la xarxa. Amb el motiu I tu qui ets a internet, s'ha engegat una mostra al Centre de Cultura Sa Nostra de Mallorca que inclou exposicions, xerrades, un cicle de cinema i un concurs. En Benjamí Villoslada, cofundador del portal de notícies Meneame, va presentar la primera xerrada de la mostra. En el seu blog ens explica com va anar. En el nostre Tecno TDI d'avui en recollim la part on parla dels blogs. Després del correu, la plana personal és la cosa més important d'internet. Avui són blogs i està molt bé que sigui així perquè el format convida a publicar regularment. També admet comentaris dels visitants, ens permet visitar altres blogs i deixar-hi comentaris. Són converses basades en text. Seguir tantes converses al web pot ser feixuc si no usam els fils de subscripció RSS. Els consells per fer triomfar un blog no solen funcionar, perquè sempre acaben fent que el blogueire sembli un spammer que escriu per escalar posicions a la blogocosa. Les seves no semblaran converses sinceres, sinó plans de màrqueting. La fórmula de l'èxit és escriure apunts interessants, originals i sincers, pensant que no els llegirà ningú. Basta que ens serveixin a nosaltres mateixos just pel fet d'haver-los escrit, perquè l'escriptura és la síntesi del pensament. I la resta? Me n'adono que he conegut tots els internautes interessants mitjançant el correu, a les llistes o als blogs. A les xarxes socials 2.0 no he fet nous coneguts. He rebut moltes peticions d'amistat, de gent que no conec de res. Els afegeixo i segueixo sense conèixer-los, perquè no ens diem res. Em recorda l'ambient d'un bar de copes, on tothom mira tothom, somriu, sembla que s'ho estan passant molt bé, però ningú no diu res perquè la música ho inunda tot. No és fàcil fer una identitat sòlida, just permet deixar-se veure superficialment. Ja veurem com evolucionen, però de moment no tenen ni de bon tros la força que la blogocosa i el correu a l'hora de fer-nos un nom a la xarxa. En Josemit ens ofereix gairebé a diari des del seu blog què és el que va passant a la mostra d'identitat digital. Podeu estar al dia de tot el que s'ha fet, trobar vídeos, links a conferenciants, resums de les conferències i molt més. Les imatges que heu estat veient durant aquest espai han estat gravades per en Josemit i les podeu trobar al seu blog i al seu canal de YouTube. April Fool's Day neix a Salou, Tarragona, a l'abril de 2002. El seu estil es caracteritza pel joc de guitarres, ritmes i melodies, sovint combinat amb els sons digitals, acostant-se molt al pop psicodèlic. Seguint el seu to intimista, els April Fool's Day van gravar el seu segon àlbum l'any passat, sota la discogràfica Junk Records. Blog TDI s'acomiada per aquesta setmana, però perquè l'espera no es faci tan llarga, podeu consultar online el nostre blog, blogtdi.wordpress.com. Hi podreu trobar tots els continguts del programa, links als blogs citats de la TDI, informació complementària i molt més. Comenteu, opineu, critiqueu, proposeu els vostres blogs. Ens veiem la setmana vinent.